Reportatge dels 50 anys del Tots per Tots. En aquest reportatge sentireu les opinions i comentaris dels tres fundadors de la revista, en Toni Mas, en Lluís Illa i en Xavier Ginesta, substituint el seu pare, en Pere Ginesta. I dos dels directors que han portat la revista al Tots per Tots, en Josep Capdevila i en Vicenç Vigues. En Carles Capdevila també va ser director un temps. També volem saber com s'arxiva la revista, ens ho explicarà en Josep Tió. Algunes entrevistes veureu que estan fetes en temps de pandèmia o de Covid. I per això veureu que tenim distàncies i de vegades anem amb mascaretes. Quan anem a parlar de 50 anys enrere i més. 50 anys perquè el Tots per Tots aquest any, el desembre, farà 50 anys del primer número. Però abans hi va haver una història d'un grup de jovent que es reunia aquí, i per això estem aquí, que es reunia aquí sota l'Ateneu, que el va arreglar, oi Toni? Sí, sí, que... el mateix jovent, estava, això era una mena de soterrani mal abandonat. Fet. Abandonat. No hi havia res, de tot terra, llavors vam veure anar el refent, cada setmana venien uns quants voluntaris a netejar-ho, a arreglar-ho, a fer-ho factible, fins que amb els anys s'han anat fent més obres, i ara és un lloc maco, que hi tenen la gent que ven a fer teatre, etc. Però llavors més venim a cantar la coral. Tenim la coral i prou. Entrem a dins i ens mirem com està dins. Molt bé. Doncs aquí, en aquest local, representa que es va començar el Tots per Tots. Es va començar a parlar. Que necessitaríem el poble, necessitaríem segurament un teatre, una coral, que això ja i més o menys hi era, ja anava... I també necessitaria una revista i altres activitats també vau buscar. Com va començar a néixer el Tots per Tots aquí? La idea fonamental era que la coral, el Coralba, reuníem aquí, assajàvem, cantàvem, i després hi havia gent que tenia altres inquietuds i que volien donar a conèixer el que feien aquest grup de coral. I vam crear un nou grup que es deia Alba Nova. Llavors, amb aquesta gent Alba Nova vam anar diversificant les actuacions. Per exemple, hi havia qui es dedicava al teatre, més directament, hi havia qui es dedicava a la coral, hi havia qui es dedicava a assajar sardanes, hi havia qui es dedicava a fer la revista. I aquí va començar. Llavors, també ja feia temps que ens dedicàvem a organitzar festivals i coses a nivell de poble. Per exemple, el càncer, que d'aquí una mica va venir el nom Tots per a Tots, que... era un programa que el va idear en Pere Ginesta que deia Tots però tots lluitem contra el càncer. I d'aquell festival vam dir, home, hem de posar nom a la revista, què fem? I ens va semblar molt bé posar-li Tots per a Tots. I d'aquí va començar això. Tu vas estar amb que tinc la això. Sort d'haver pogut ser l'origen de la coral, no, de l'Alba Nova sí, i de la revista també. I encara dura, jo no flipo pepinos, no m'hagués pensat mai que aguantaria tant temps la revista Tots per a Tots aquí al poble. Sí. Com va sorgir la idea? I de qui va sorgir la idea de fer una revista pel poble? La idea va sorgir del Coralba. O sigui, en el Coralba hi havia gent interessada en fer diverses coses, com he dit abans, i llavors hi va haver algú que va dir i si féssim algun butlletí informatiu, alguna revista, per poder explicar a la gent què fem, què passa al poble, donar informació municipal, donar informació parroquial, les entitats del poble, que n'hi havia molt poquetes, què feien les entitats del poble. En aquella època no hi havia Amics de Balenyà encara. Hi havia el futbol, hi havia aquesta associació de familiars que et portaven aquest tema d'aquí i alguna altra cosa, però poques entitats hi havia. Sí. Llavors vam trobar un dia amb en Lluís Illa, que ell era molt jove, estava al Pibe, i feia una revista que es deia La Maranya, i un dia sortint de mi se'n vam parlar i amb en Pere vam quedar que ens podíem trobar un dia a casa d'en Pere, en el menjador de casa seva, a preparar el primer número que havia de ser el Tots per a Tots. Molts dels primers números van fer-se en el menjador de casa dels avis, que era un menjador d'aquells de tota la vida de casa dels avis, amb taula llarga, mobles alts, un punt barrocs. Llavors allà asseguts vam anar escrivint i vam posar el que volíem, que el poble se sentís cada dia més poble, que hi hagués molta més activitat, que el jovent sapigués que hi havia un grup de joves que estaven fent coses pel poble, sardanes, teatre, etc etc. També volíem explicar la vida dels que anaven a fer de soldat aquell any. Llavors ens vam dedicar a agafar el que ja teníem, llavors vam demanar col·laboracions amb algun periodista
del poble, com per exemple en Jordi Capdevila, el tiet del Carles i del Josep, i després també vam demanar a mossèn Jaume si es podia fer un escrit, perquè d'aquesta manera lligàvem legalment el que era la publicació en català que fèiem, que era Tots per a Tots. Perquè en aquella època, estem parlant de l'època final, el franquisme ja, i segons què no es podia editar, i menys en català. Però amb l'empara de la parròquia, com a suplement del full parroquial, ho podíem fer-ho. Treballàvem amb clixés de cicloestil, que és un full de cera sobre el qual picàvem a màquina a escriure o ratllàvem amb un punxó, fèiem dibuixos, i vam començar amb un cicloestil, que és una màquina de manivela, que passàvem full per full. I es va començar un primer número de 6 pàgines. Era Tots per Tots suplement del full parroquial. En aquell moment pensem que estem l'any 73. Estem en l'època de Franco, les revistes no es fan així per les bones, cal demanar permisos, tot ha d'estar molt controlat i registrat. I per tant la solució va ser doncs, que sortís com a suplement del full parroquial. Aleshores, què va sortir? Doncs un editorial, possiblement era de mossèn Jaume, una notícia de la coral, els que marxaven a l'Emili, entre ells el Pere Ginesta, però era fer clixés picats en màquina, per tant, segons si picaves sortia més clar o més fort. El fet dibuix a mà, cosa que era molt difícil, havia fet, el Jesús Senyer havia fet dibuixos, el meu germà Manel havia fet coses, perquè clar, tot era treball d'artesania. I el primer número, recordo, crec que va ser el primer, que el vam signar tots els números estaven signats a mà. Era una cosa, una revista personalitzada, cosa que dius, quants números havíem fet? 50, 60 la primera vegada, per si no més. I per imprimir-la teniu un sistema molt original, aquella època. Bueno, aquella època, clar, aquella època estava de moda el que en deien vietnamites, que eren una mena de cicloestils, una mena de rotatives, que es feien amb uns clixés, havies de picar les lletres en aquest clixé, hi havia un paper de calcar sota, que llavors quedava imprès en un paper, però el clixé aquest, que quedava foradet, el passàvem per una mena de rodets, de rodes, i girava com una manivela, i llavors ja n'hi havia algunes automàtiques. Nosaltres anàvem a Centelles amb el mossèn Ubach, que ens va deixar sempre fer això, i a vegades havia deixat d'estar la seva màquina per poder escriure els textos. I després, l'altra part important de la revista era com la repartiu, perquè ja teniu uns quants socis, oi? Ja... Sí, jo no sé quants socis havíem tenir, poder, no sé, 60, 70, però sí que repartíem els mateixos que la fèiem, i la gent del grup Alba Nova, que la repartien, i em sembla que hi havia una que es cuidava de controlar això, que em sembla que era la Gemma Serra, que ella hauria de certificar-ho, però em sembla que ella controlava la gent que la tenia, la gent que no la tenia, o bé la podia anar a buscar allà a la botiga seva, i anàvem així, i anava arribant a tot arreu, sí, sí. Han passat moltes etapes, han passat 50 anys, han passat diferents etapes. Com han estat aquestes etapes? Perquè tu, Toni, sempre has estat més o menys col·laborador a gairebé totes les etapes. Jo diria que hi ha una primera etapa, que és la que conec més, perquè era la que em va començar, que arribaria l'any 75, l'any 75, perquè se'm va ocórrer anar a fer l'Emili, vam començar el 72 al desembre, i llavors jo al gener del 75 vaig anar a fer l'Emili, i encara més o menys vam encarrilar el primer número, però després va sortir un altre número, i un altre també, que explicava que jo havia anat a fer l'Emili, i havia un escrit meu de com feia l'Emili. Allà es va acabar una etapa. En Pere Ginesta va fer la primera revista i se'm va fer l'Emili també. I el Lluís va fer la primera, i les, bueno, van fer les, el primer any i segon any. I el 74 i em vaig posar a estudiar fora, i ja vaig començar a tenir una dedicació inferior. Feia col·laboracions, però jo no portava el que seria l'edició, la coordinació, bueno, amb el Toni ho fèiem tot. Per tant, també vam perdre bous i esquelles. Els tres fundadors. Sí, bueno, fundadors, però també hi havia un equip darrere molt fort. El que passa que l'equip que hi havia darrere molt fort no devien veure's en cor de tirar endavant, i vam parar. Si mirem els primers números, veiem que els primers números no mantenen una maqueta unitària, no mantenen una estructura formal que es repeteix, sinó que eren números en el qual doncs, totes les capçaleres eren dibuixades diferents, hi havia dibuixos il·lustratius sense cap mena de percepció de la idea actual de disseny o del que suposa dissenyar una revista com avui en dia es fa amb els programes informàtics que tenim. I als 77 hi havia un grupet de gent, amics de Balenyà, molt interessats en recuperar la revista. Entre ells hi havia l'Àngel Espunya, en Pepito Pont, ja hi tornava en Pere Ginesta, ja havia feia temps que era, i llavors van intentar fer una revista diferent, no era en cicloestil, ja va ser feta d'una manera més ben feta,
a través d'impressions a Granollers o Barcelona o llocs així, i sortia cada 3 mesos, perquè al principi sortíem cada mes, després cada 2, després cada 3 mesos. Inicialment la revista formava part de la Comissió de Cultura d'Amics de Balenyà, però clar, la revista tenia molt més dinamisme que la pròpia Comissió de Cultura, i per tant doncs, ja va ser considerada una branca en plena autonomia. No els agradava degradar la revista que fèiem, em retreien que s'assemblava massa al 9-9, com un retret, ho deien. I en aquell moment va semblar doncs, que no teníem massa clar si la revista havia de ser allò que diu aquell subtítol, que diu des del 1972 al servei del poble, o havia de ser un butlletí d'Amics de Balenyà. Clar, un butlletí de caràcter intern no té res a veure doncs, amb la revista oberta al poble que sempre havíem fet. I bé, ells van decidir doncs, que el director de la revista ja serien ells, que era la junta d'Amics de Balenyà que havia de ser el director de la revista. Doncs clar, la gent va plegar tot l'equip en bloc i en aquell moment la revista va quedar sense ningú. A veure, el poc que jo sé fer a la vida de periodista ho vaig aprendre aquí, això sí que no és cap cosa d'aquestes de dir vaig a fer el pilot o això, no? Vull dir que jo encara ho explico a molta gent i ara fins i tot tinc ocasió de donar classes de coses relacionades amb periodisme, sempre ho explico a la gent. El poc que he après ho vaig aprendre aquí va ser el Tots per Tots i a la ràdio, diguem, no? És a dir, fent la revista aquí i a Ràdio Pista vaig aprendre tot, el bo i el dolent, és a dir, vaig aprendre que era divertit, que més o menys me'n sortia, que era complicat i que era problemàtic fer de periodista, diguem. Aquí amb Vicenç Vigues, que és dels primers que junts apreníem a fer de periodistes allà al Tots, i bueno, el Toni, que és un dels culpables, perquè quan li vaig dir que el volia ajudar amb el Tots, em va dir doncs fes-lo, i em va pràcticament regalar la revista, i em va complicar la vida, no? Per tant, per això ho havia de fer. Parlem amb Josep Capdevila. Ell fa 30 anys que és el director, parlem de la nova època del Tots per Tots. Vam començar fent història, ara ja estem ara, en l'actualitat. Com i quan comences a col·laborar amb el Tots per Tots, Josep? Doncs la veritat és que fa molts anys. No puc dir exactament quan, sí que era quan era molt petit, que bueno, havia tenir potser 11 o 12 anys, no crec que tingués més. Jo vaig néixer el 62, la revista va sortir el 72, tant llavors tenia jo 10 anys, doncs potser al cap de 2 o 3 anys vaig començar ja fent les cròniques de l'Atlètic Balenyà, del futbol, que sempre ha sigut una mica la meva gran passió, i així vaig començar. Els meus inicis al periodisme podem dir que van ser gràcies al Tots per Tots i gràcies al futbol de l'Atlètic Balenyà. Si hem de resumir el Tots, una persona que jo crec que encarna la totalitat del seu valor és el Pep Capdevila, i sense el Pep Capdevila això no seria possible. De fet, jo crec que és ell que té la revista al cap i que és capaç de fer un lideratge molt soft però a la vegada molt efectiu, en el qual deixa tothom molta llibertat per poder treballar, però a la vegada és capaç de treure un número cada 3 mesos, i això costa molt avui en dia, en el qual tenim agendes tots molt ocupats. En aquella època ja hi va començar a haver-hi el Josep Maria Puig Domènech Mas, que ara en diuen Pep Perot o Puig Domènech, que ja feia coses, de tal manera que hi havia ell, hi havia en Josep Capdevila, plan diure, que van tenir interès en fer-la cada mes, perquè llavors sortia cada 2 mesos i tal, i perquè volien fer arribar més informació cada mes a la gent. L'any 1992, segons m'ha dit el Toni Mas, perquè jo de memòria vaig una mica malament, però ell em va confirmar que des de l'any 1992 que sóc el director de la revista, i bé, portem 30 anys aquí al davant, la gent encara m'aguanta, vull dir que ja és una bona senyal, i anar fent la feina amb molta il·lusió i amb moltes ganes. I des de llavors ençà, en Josep Capdevila és el president, el director de la revista de Tots per a Tots. Què és el que t'agrada més de fer de director i el que potser no t'agrada tant? No és una cosa que t'exigeixi molt. Una revista cada 3 mesos no et dona molts mal de caps, et fa moltes coses. No. I el que sí que m'il·lusiona en aquesta última etapa en la que estem és que està venint molta gent jove a col·laborar amb nosaltres, i això sí que m'agrada, perquè més o menys penso que la meva experiència els pot ajudar una mica de cara al seu futur, d'ensenyar-los 4 coses de com funciona aquest ofici. Dels molts col·laboradors que ha tingut el Tots per Tots, un d'ells ha estat en Vicenç Vigues, que a més ha tingut un paper important en uns temps. Com vas començar a col·laborar en el Tots per Tots? Jo vaig començar a col·laborar que tenia 15 anys, quan la revista van decidir doncs, a sortir cada mes i que devien buscar
nous continguts per anar completant la informació i poder-la treure cada mes, i vaig començar a fer col·laboracions d'esports aquell primer any. Llavors ja l'any següent ja va canviar tot l'equip, va ser quan bona part dels fundadors se'n van desentendre, ho van traspassar a un equip liderat per en Carles Capdevila, que és el que se'n va fer càrrec. Ell va incorporar gent nova, alguns que venien de la seva colla dels ocells primerencs, i amb ell doncs vam reestructurar la redacció, i llavors ja vaig passar a fer... Exacte, llavors ja vaig passar a fer tota la secció d'esports. I llavors vas arribar tu a ser director, com va ser el cas? Perquè en Carles va haver un any que ell va decidir que es quedava a viure a Barcelona, m'ho va traspassar a l'inici d'aquell curs, per tant jo acabava de fer els 18 anys i bé, em va traspassar la responsabilitat de tirar endavant la revista. Quan jo vaig entrar vaig començar a fer números, perquè ens trobàvem que els costos pujaven, no? Els costos d'impressió i del paper anaven pujant. I aleshores doncs, en Carles ja havia encarregat una part de la feina, que era fer els titulars a una empresa de fotocomposició de Vic, a Betagraf, i ens estalviàvem doncs, fer els titulars. Llavors, per muntar les revistes feien amb letra 7. No? Aleshores, vaig pensar que si en aquesta empresa li encarregàvem tota la producció de la revista, és a dir, que ens la piquessin tota, de la manera que es feia en aquell moment, no? La fotocomposició, que era picar els textos i et sortien doncs, unes galerades de text que llavors havies d'anar muntant manualment, igual que fèiem fins aquell moment, el mateix contingut ens cabia d'una forma molt més ordenada, amb menys pàgines, de manera que el que ens estalviàvem d'impressió és el que ens costava doncs, fer-ho d'aquesta manera, que la revista era molt més presentable. I a partir de l'any 86 ja vam fer-ho doncs, en fotocomposició, nosaltres fèiem els textos aquí i els portàvem a picar a Vic i llavors tornàvem cap aquí amb les galerades per muntar les pàgines de la manera, diguem, tradicional que ho havíem anat fent sempre. En aquell moment la revista sortia amb la tecnologia més avançada que hi havia en aquell moment. Nosaltres ho vam informatitzar-ho tot perquè ens trobàvem, clar, en aquell moment era tot molt rudimentari, com l'arxiu de subscriptors, per exemple. No hi havia una... No sabies ben bé del cert qui era subscriptor de la revista i qui no. En realitat, l'única dada que teníem eren uns fulls de repartiment que feien un seguit de repartidors voluntaris que hi havia, doncs, un que feia la zona nord del poble, l'altre l'urbanització sud, l'altre un altre tros, i tots tenien allà un full amb noms escrits a màquina o escrits a mà a qui li havien d'entregar la revista, però allò era tot el que teníem per saber realment a qui li havíem d'entregar. Vam incorporar gent nova i també gent doncs, que ja hi era en aquell equip. De fet, va ser una continuïtat. Sí que podria dir que gairebé tots els que han passat per la política del poble ho deuen haver col·laborat d'alguna manera, a través de les seves regidories, però jo crec que en aquesta revista, i si m'equivoco un dia ho certificarem, ja han passat més de 500 persones fent coses per la revista. Fins i tot gent de fora que ens enviava, com per exemple un Charcot Mayer, que era alemany, que volia aprendre català i feia escrits, i bueno, no cal dir Ventura Puig Domènech, el Pasqual, moltíssima gent, hi ha molts escrits, molta participació. I també hem de dir que se'ns han mort molts, amb el mossèn Jaume, mossèn Jordi, Josep Sobiranes, el Pere Ginesta, el Jesús Mas, infinitat de gent que s'ha mort, Ramon Espona, Josep Espona, i Marc Freixanet també, Moisès Espunya, que feia els dissenys, i me'n descuido. I l'última que s'ha mort, que també havia col·laborat a la revista, era la Montse Serres, també havia col·laborat a la revista. Què diria el teu pare ara d'aquest començament del Dos per Tots? I si ara fos viu, què ens explicaria? Jo crec que el meu pare explicaria que l'objectiu de la revista era fer poble, que és un tema que sempre a casa ja està molt present, i que no només és fer poble, sinó intentar preservar el llegat cultural del poble. El llegat cultural, llegat, em refereixo, el llegat també polític, social, etc. Però entenem que la revista és part de la cultura del poble, per això l'hem llegat cultural. Quan comences a col·laborar tu el Dos per Tots? Jo començo a participar el Tots per Tots quan feia tercer d'ESO, en el qual jo li vaig dir al meu pare i a la meva mare que volia fer de periodista, i em van dir, doncs, si vols fer de periodista, doncs aquí en el poble hi ha dos mitjans, la revista i la ràdio, i és en aquell moment en el qual jo decideixo començar per la revista, perquè el meu pare encara hi col·laborava i feia un article cada edició, i per tant jo començo a fer alguns articles d'opinió per la revista, alguns d'ells doncs, amb l'ajuda dels professors de l'Institut Pere Barnils, que me'ls corregien primer abans de mi.
en el moment que comencem la universitat el Tots ens serveix com a plataforma per entrar a alguna concentració del Barça Montanyà, ens serveix de plataforma per entrevistar algun jugador del Barça que volíem, i sobretot el que vaig començar fent va ser intentar utilitzar el Tots per fer allò que la facultat tenia ganes de fer, no? Això en periodisme, tu que ja entens i ets professor de periodisme, és més complicat o facilita més les coses? Les dues coses, és a dir, el periodisme de proximitat té aquestes dues vessants. Té una vessant molt amable, que és que tu fas notícies que ajuden a ajudar a entendre la teva comunitat de referència i, per tant, ajuden a posar veu a moltes vegades a persones que no tenen veu en els mitjans de Barcelona, però també el periodisme de proximitat és aquell periodisme que toca de peus a terra permanentment, que fa molta geografia de l'Espardenya, que toca molt al carrer, i que té contacte directe amb fonts d'informació que, quan troben el periodista pel carrer, li poden dir el nom del porc. Aquesta funció d'arxiver, de l'arxiu dels teus processos, com funciona, Josep? Bueno, cada vegada doncs, que surt el número de corresponent de cada 3 mesos, llavors doncs, el que faig normalment doncs, és recullo uns 12 exemplars, els posem aquí, que aquests, diguéssim, dels 12 exemplars que triem, en guardem 2 exemplars que aquests els enquadernarem. I les 10 restants, llavors, diguéssim, passen a ser arxivades, que nosaltres en el món arxivístic en diem amb lligalls, que llavors doncs queden, diguéssim, sueltes, perquè ens entenguem, però lligades. Aquest és el número 1, diguéssim, que va del 0 al 35, que és l'any 72, al 1980. Veieu, per exemple, aquí doncs, hi ha el 214, 215, doncs aquests són 2 jocs a part, que fem uns volums i que llavors queda, diguéssim, enquadernat així. El primer, que també el tenim enquadernat, que és aquest. El de l'espelma. Ah, exacte, aquest és el famós de l'espelma, que és el número 1. Hi havia un ull en el segon. Que el segon era, corresponia al mes de gener, febrer de l'any 73. I bé, llavors el 4, amb el tema fotogràfic es pot veure, diguéssim, el canvi, diguéssim, de modernització de tendència. Perquè, esclar, aquí, per exemple, tenim les fotografies, hi ha 6 caixes d'arxivador, i bueno, hi ha doncs, des de l'any 72, i s'acaba, diguéssim, les fotografies amb suport paper, estem parlant, s'acaben l'any 2006, que llavors, clar, aquí hi ha, diguéssim, es va fir el salt del suport paper, es va fer el salt ja al sistema de fotografia digital. Sí, sí. Com veus el Tots per Tots als 50 anys? El veus carregat de salut? El veus en vida per molts anys? Quin futur creus que tindrà el Tots per Tots? El trobo que és una revista que ha aconseguit madurar, i és un producte madur, i com tot producte madur necessita segurament evolucionar cap a més, diguéssim, frescor, però també a la vegada, com tot producte madur, el trobo un producte ja que es fa imprescindible, no? I per tant, jo trobo que l'avantatge de comptar, hi ha molts estudiants de periodisme en aquests moments que estan a la redacció, ens farà prendre decisions un punt més arriscades, però segurament que ens ajudaran a adaptar la revista als nous temps i als nous cànons de la professió i del disseny. I això jo crec que és important. Jo la veig molt bé, perquè és que mai a la seva història hi havia hagut tants periodistes treballant dins de la revista. Hi ha ganes de crear debat, si vols, a vegades, però és comunicació. I el Tots jo crec que ho està aconseguint fent això ara, tal com esteu fent les coses. Jo crec que és per felicitar-vos i dir-vos que dureu. Que arribar als 50 anys és una gran fita per una publicació d'aquestes característiques i en aquest moment, no?, que tot és tan immediat. La meva obsessió és que pensar en les generacions que ens vinguin a darrere. Sí, d'hemeroteca, que és el que han dit, que és una de les funcions del Tots per Tots. Exactament. Jo la veig com una mica com un arxiu del poble. Evidentment, sortint cada 3 mesos no podem donar actualitat, no donarem exclusives nosaltres. Què hi trobes a faltar en el Tots per Tots? Què potser ha de fer que no ha fet fins ara?
El que ha de fer el Tots per Tots és saber combinar, per una banda, la professionalitat que aportem alguns que ens dediquem a la professió i l'amateurisme que molts dels col·laboradors tenen. Ho ha de saber combinar de manera amable, de manera honesta i de tal manera que ens permeti a tots créixer i a tots col·laborar i sentir-nos partícips del projecte. Sí que convindria doncs, donar-li una imatge així més, una mica més posada al dia, potser és el que li falta, perquè de fet la maquetació en la que surt ara és la mateixa que fèiem servir fa 30 anys. I sí que m'agradaria, i aprofito aquí per demanar-ho, que hi haguessin nous subscriptors. Aquest poble ha vingut molta gent nova, el poble ha crescut molt, però és que tinguéssim nous subscriptors i que també poguéssim tenir més publicitat d'empreses noves que hi ha pel poble, empreses importants, que tenim per sort que estan aquí, i que es poguessin anunciar a la revista per ajudar-nos. Moltes gràcies a totes les persones que han participat en el reportatge. En Toni Mas, en Lluís Illa i en Xavier Ginesta, en Josep Capdevila i en Vicenç Vigues i en Josep Tió. El reportatge l'hem fet l'Albert Beguer i a la presentació un servidor, en Pep Puigdomènech.